A l'Institut Torrevicenç treballem l'aprenentatge significatiu i competencial. I què vol dir això? Que construeixen el seu propi coneixement. Com? Mitjançant les metodologies actives, que són el treball per tasques i per projectes, culminant en l'ABP, que és l'aprenentatge per projectes. El Lucas, un alumne de primer de l'ESO, que ha tingut l'oportunitat d'implementar-ho durant una setmana, ens explicarà el projecte de la marató. Hola, sóc el Lucas Bosque de primer de l'ESO i avui us parlaré sobre el projecte de la marató, que aquest any ha tractat sobre la Covid-19. Cada curs ha buscat informació sobre un país i la seva situació sanitària. A primer ens ha tocat Nova Zelanda. Vam treballar en grups cooperatius i després vam escriure un text amb la informació més important que vam trobar. I ho vam compartir amb tots els nostres companys i en un congrés de les nacions. M'ha agradat molt fer aquest projecte perquè ha estat una manera diferent d'aprendre. Us esperem a l'Institut Torrevicenç. En aquesta metodologia, els nois i les noies són l'element actiu del seu procés d'aprenentatge. Ells i elles han de ser capaços de construir el seu propi coneixement a partir de donar resposta a un repte o necessitat real, propera i contextualitzada en el seu entorn. A més, al centre disposem de l'aula d'aprenentatge compartit, on es treballen projectes globals i transversals, tot donant resposta a reptes o necessitats que tenim a l'institut. Ara la Júlia i la Paula, dues alumnes de segon de l'ESO, us explicaran algun projecte que treballen. I què és l'aula d'aprenentatge? L'aula d'aprenentatge compartit és una aula on hi ha nens i nenes de tota l'ESO, entre uns 8 i 10, que estan molt motivats pels seus estudis. I què fem en aquella aula? Doncs en aquella aula solucionem reptes i problemes que sorgeixen a l'institut, com per exemple el nostre hort d'estim durant la Covid se'ns va assecar. Per això ara l'estem automatitzant i robotitzant. I què ha suposat estar en aquesta aula? Doncs una gran motivació i un gran aprenentatge. Us esperem a Torrevicenç!